realment vertebrem el món de l'esport, vertebrem el món de la cultura, vertebrem tots els mons públics de la societat es vinculen. Yo creo que también al final las fallas son un modo de vida, ¿no? Es lo que tú Sí, decías, yo es creo un que modo sí. de entender cómo funciona Valencia. No puedes entender Valencia sin las fallas ni las fallas sin Valencia. Y al final eso es algo que tú aprendes en casa durante muchos años, pildoritas que te van dando. Entonces al final explicárselo a alguien en un mes, yo creo que por muchas ganas que le ponga... Els periodistes que sempre volem un titular, però és molt difícil, ni en un tuit se podria fer, no? De fet, convidem, ara que ho mencionem, a que tota la gent ens enviï aquests missatges amb el hashtag, amb Coixinet Ofrena 22, per a contar-nos com ho estan vivint des de casa, com ho estan veient i com estan també, esperem que emocionant-se en les històries i tal vegada contagiant-se si no ho són del sentiment És que el gaire. programa este de l'ofrena, o sigui, mira la gent que hi ha al carrer, però i quantíssima gent veu este programa a la televisió. Moltíssima. És a dir, vas per ahí i la gent diu, no, para el món per a veure l'ofrena a la televisió, que això dius, a lo mejor un partit de futbol, parís, l'emoció que saps el final, o de qualsevol esport. Això, el final no té el final, però la gent s'apalanca en casa És tradició. És tradició. Vull dir, i això és difícil d'explicar fora, no? Sí. Per tant, això funciona. Sí, la gent le agrada. Antes, mientras estaba esperando, he salido al balcón y al final son falleros, ¿no? Que van desfilando, cada uno con su sentimiento, pero te quedas embobado viéndolo, aunque sea todo el rato lo mismo y dices, es que te hipnotiza. És que darrere de cada persona que mires hi ha una història. Sí. Saps? I al final és la societat. Jo dic que els falleres i falleres som imperfectes i no ho fem sempre bé, perquè des de fora ens diuen és que els fallers sou tal, però vaja, però som el que som, com és la societat, no hi ha res que siga perfecte, no? Però funcionem. La prova és que funcionem perquè gràcies a les fallers es mantenen una gran part del món festiu de la ciutat, que no és procedent faller, es mantenen també, ara que hem estat temps de solidaritat, de Covid i això, el món de les falles ha sigut molt solidari. I ha sigut... Ho estem veient també la guerra d'Ucraïna. Sí, vull dir, no? Se replegades que compon es vertebra, no? I que es fa com a societat més fort. Si no estiguin les falles seria difícil d'explicar. Muchas veces lo hablo con mi padre, digo, al final la base somos gente de barrios que nos hemos agrupado y todo lo que conseguimos, desde aportando cada uno lo que podemos, es increíble. En lo que estabais diciendo, en ocasiones como Ucrania, sobre todo en la pandemia, cómo intentamos sobre todo salir, por lo menos, aunque fuese con el tabal en el balcón.